que es diu Pere, ha sortit de casa seva, de nit, i s'ha endinsat al bosc. Uns quants animalons l'observen molt amb curiositat. Un mussol, un esquirol, un eriçó, un liró i un cucut. L'esquirol, que és molt tafaner, se li acosta i li pregunta: Què hi passa al bosc en aquestes hores? M'han robat un camió de bombers. Però per què has buscat el bosc? He seguit les petjades dels lladres. Ara ja les he perdudes. No has vist un camió per aquí? No, jo no he vist res. Potser el liró sí que l'ha vist. Escolta, liró. Què vols ara? No has vist un camió així de gran, que es pot fer sonar la sirena? És que m'agrada tant. Perquè està molt cansat, el liró. Treballa massa. Doncs veure dormir així em fa venir son. Saps què? Em sembla que descanseu una mica, jo també. No estàs avançat la vida de nit com nosaltres. El mussol s'ha posat a la capçada de l'arbre i un cucut també. Se'ls acosta per terra, encuriosit, un gripau que du una motxilla perquè està de viatge. L'esquirol tampoc no es vol perdre l'espectacle. El liró s'ha instal·lat a l'espatlla del Pere i dorm. El que s'ha dormit també és en Pere, com un liró. Tots els animals se li acosten i fan una rotllana. Els fa gràcia veure dormir a un nen. Un soroll desperta en Pere. Li ha semblat sentir la sirena del camió de bombers. Busca al voltant, però no el veu. Es fixa en un cau de conill i acosta l'orella i sent la sirena del seu camió, però el cau és massa petit per entrar-hi. Què vols fer? Agafar el meu camió de bombers? Ah, és això el que busques? Sí! Quina llauna aquesta sirena? Llauna? Si és molt bonica! Doncs jo no l'aguanto. Fa hores que l'està fent sonar. Qui? El petit dels conills. Viu aquí dins. Mira aquí. M'estic rumiant si canvio d'arbre. No m'agrada gens que facin soroll la nit. La nit és per caçar i no per fer xivarri. Conillet! Què no veus que és massa gran per entrar en un cau de conill? Perquè el vols a camió. Perquè és meu, me'l van regalar ell i avui ja me l'han pres. Escolta, els teus pares ja deuen dormir, oi? Sí. Això vol dir que t'has escapat de casa. Sí, però millor no s'hi digui res, Va, qui em pot ajudar? Va, qui pot entrar dins del tot portal del meu camió? Jo soc massa gran per entrar-hi. Jo, saps? Guaita la meva pell, que fina. No convé barrejar-la en les arenes i les arrastre un cau. Quina angúnia. Mira el meu pèl. Jo tampoc no puc entrar en un cau. Després, hauria de passar dies i dies raspallant-me. I tu, mussol? No diguis disparats. On has vist un animal de ploma dins d'un cau de conills? O el cucut? I tant. Si entre a Can Conill se me saltaria aquesta cresta tan bonica que tinc. I hauria d'anar a la perruqueria. I jo, en els meus pèls, no podria bellugar-me per dins del cau. Jo bé que hi entraria, però sóc massa gran. Tinc una idea. Es descarrega la motxilla de l'esquena i remena i en treu un bolet de color verd llampant. Si embossegues un bocí, es fas petit. En el gripau funciona. No sé si en el nen també. En Pere agafa el bolet, el mossega, el mastega i se l'empassa. De moment tot queda igual. Té un gust una mica estrany. Ui, si és
De sobte, en Pere es fa petit, petit, petit. Ho ha aconseguit! Els animals aplaudeixen contents. En Pere s'acosta al cau de conill. No s'ha ni desopit per entrar-hi. En Pere entra al cau. Tot és ben fosc, però hi ha una llum al fons. Se sent la veu del pare conill. Filla! Hola, què tal, Lola? Soc en Pere! Se sent la sirena del camió, més forta. En Pere arriba a la sala de Can Conill. El pare, conill, s'ha aixecat per veure qui és. Vinc a agafar aquest camió que és meu! On que esteu? L'hem comprat a la botiga. Oi, pare? Fillo! Mira què posa aquí! Pere, que sóc jo! Què has fet? Què? Anar a la botiga. En vez de xarrar. No, que estava poder a ningú. És un cap de tronc. Mira, ara me n'he de si de cas, de tant en tant, vindré per jugar amb el conillet petit. Però vindré de dia! I surt amb el camió de bombers. Li costa molt ensenyar-lo cap a fora. I ara, ell és un nen molt menut. A fora, els animals feliciten en Pere, perquè surt amb el camió. La família de Can Conill també ha sortit, rere en Pere. Apaga aquesta sirena! Apa, Gripau! Torna'm a la meva vida! No sé com es fa. Què? Que m'hauré de quedar petit per sempre? En Pere s'imagina a casa, sense poder arribar ni a la taula ni al llit. I a l'escola fent esforços per enfilar-se una cadira. Tots plegats estan preocupats. Algun animaló passeja rumiant amoïnat. El liró continua dormint, ara damunt de l'esquirol. De sobte, el mussol fa un crit. Jo sé qui ho pot saber! Qui? El Maquilla! No, però el Maquilla no s'ho voldrà dir mai. I per què no? Porque no vol explicar el seu secret a ningú. És una guinea molt sàvia, però una mica antipàtica. El secret és que guardes el llibre de secrets, però mai el deixa ningú. Sí, és molt estranyot. Em sembla que tinc una idea. Se'n van pel bosc mussol, esquirol, pupú, eriçó i la família de conill. Van molt de pressa i en Pere Petitó i el Gripau no es poden seguir perquè són molt lents. Enfila't al camió, Gripau! Endavant! Agafa fort! Se'n van darrere dels altres animals. Arriben a casa del Maquilla. El Gripau ha arribat una mica marejadet pel viatge del camió. El mussol, l'eriçó i el pupú truquen a la porta. L'eriçó una carmanyola a les mans. S'obre la porta. El Maquilla observa els nouvinguts. Mentrestant, l'esquirol, els conills, en Pere i el Gripau estan amagats rere un arbre. Què voleu en aquestes hores? No veieu què estic pensant? L'eriçó, el puput i jo et portem un bon plat de cigrons. Cigrons? Cigrons? D'acord, entreu. Calleu, podem jugar al camió del Pere, però sin sirena, Vinga, els cigrons. Encara no, te l'has de guanyar. Com que no? Què vols dir? És cert que tens un llibre dels secrets on s'expliquen tots els secrets del món? Sí, però només el puc mirar jo. Jo sóc el mal. Si diu on és el llibre, el regalaré los cigrons. I si no, no. És aquest? Tan gros i me pudo ver. Vinga, dona
Salidor obre la carmanyola i el Pupú, d'amagat, fica unes boletes de color de la mida dels cigrons. El maquilla s'empassa els cigrons i les boletes, així que ha llepat ben llepada la carmanyola i es queda adormit amb la boca oberta. Ya la he fet las pastillas de dormir del gripau. Un brot de farigola. Rellem el hilo dins del morter. Unes fulles d'escanyolida. Una ploma de la cresta d'un pupú. Dos pupús espernallats. I ja s'ha acabat. I tot verd remullat amb aigua de lluna. Vinga, marxem abans que es desperti el maquilla. Vinga, tira-t'ho. No em farà mal de panxa, oi? No, home, no. Esto... Horrorós! De sobte, en Pere creix fins que es fa un gegantat. En Pere és més alt que els arbres del bosc. Els seus amics es queden esglaiats. En Pere pot veure el final del bosc i casa seva, allà lluny. I la lluna molt a prop. Ho has fet malament. Me l'ha guanyada la meva pluma. En Pere s'acosta a la lluna i aquesta li xiu-xiueja alguna cosa a cau d'orella. Veiem que el liró dorm a l'espatlla d'en Pere. Pupú i Mussol volen fins al cap d'en Pere per poder-li parlar. En Pere li diu al Mussol i al Pupú: Em diu la lluna que el gripau m'ha de deixar mossegar un bocit de bolet verd de fer-se petit i tot solucionat. Aquí tenim el bolet màgic. en tall un bustí. El Pupú l'agafa amb el bec. Ell i el Mussol volen fins al cap d'en Pere i li posen el bustí de bolet a la boca enorme. En Pere retorna a la seva mida normal. Per fi! Gràcies, lluna! És molt tard. Si no vols que els teus pares sàpiguen que has passat la nit al bosc, te n'hauries d'anar ara. Però abans volem fer un regal, perquè no ens oblidis mai. El Mussol li regala una ploma seva. Abans les meves plomes feien servir per escriure. Ara em sembla que ja no. Gràcies. L'Esquirol li regala una avellana closca. Mira, per quan tinguis gana. El Pupú li regala una pinya menuda. Perquè la desguis de la butxaca. Gràcies. L'Eriçó li regala una punxa seva. Per quan vulguis menjar olives. El Gripau treu un tros de pastís de la seva motxilla. Pastel de mosca. Boníssim. Nosotros no tenim res. No cal, ja m'he tornat al camió. Ei! Algú ha deixat l'hilo! No està
s'allunya arrossegant el camió ple de regals amb una corda. Tots els animals se'l miren com s'allunyen i li diuen adéu. En Pere torna a casa mirant de no fer gens de soroll i entra a la seva habitació. Encén el llum de la tauleta de nit, deixa el camió en un racó i badalla. Llavors sent una veueta. Què ha passat? On sóc? Què hi fas aquí? No ho sé. Oi que hem tingut una nit molt avorridota? Escolta, jo, a tu t'agrada el pastís de mosques? Oi, m'encanta! Doncs em sembla que avui tindràs un bon tros per esmorzar. En Pere apaga el llum, content d'haver fet aquella nit una colla de nous amics. I vet aquí, Un nen, Un gripau, un esquirol, la mare conill, Un eriçó, Un mussol, un pupú Una guineu. i un